En aquest sentit, des del Consell, parlant també de les condicions, hem de recosir i hem de reajuntar nos Hem de rejuntar perquè a veure si som capaços, jo crec que ho serem, honestament. I crec que el Consell tindrà un rol molt important perquè els independentistes tots tornem a tenir la mateixa conversa. Que ens tornem a conversar amb el mateix llenguatge, que puguem tenir una conversa d'ambició, una conversa positiva, una conversa de proposta, una conversa d'acció, la mateixa, no converses separades. Que siguem capaços de crear entre tots, i les converses, com sabeu, són riques quan hi ha opinions diverses. Si és una conversa en què tothom està d'acord, ja no cal. Si ens interessa una conversa compartida és perquè ens volem sentir tots, però en el mateix espai, que és, tornem a parlar del lloc que, que ens ha mogut, que ens ha portat, ser on som, fem-ho cadascú amb la seva visió legítima, amb la seva legitimitat per la força de la seva entitat, pels vots que obtinguts, però apleguem una conversa compartida, compartim la mateixa conversa perquè d'allà, quan ho hem fet, ho hem fet poques vegades a la vida, eh, els catalans, això, però com ho hem fet, els resultats han estat extraordinaris. De fet, aquella experiència de pocs mesos en què vam tenir una conversa compartida, vam fer la cosa més meravellosa que ha fet el catalanisme en més de 100 anys, que és el referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, si ja sabem que funciona, si aquest és el camí, em insisteixo, amb el respecte a totes les diversitats, identitats i el que representi els valors que representa cadascú, tinguem, tornem a tenir aquesta conversa perquè hem d'abordar, efectivament, Uma estratégia ganhadora